és que el Ministeri d'Hisenda ha donat llum verda al pressupost de 2025 de la ciutat de Gandia. Enguany l'informe és favorable sense tocar cap coma i això vol dir que en el plenari ordinari de gener aprovarem els comptes municipals. Amb un total de 103,8 milions d'euros eren els pressupostos més elevats de la història i suposen un augment del 3,8% respecte als pressupostos de 2024. Són els pressupostos més il·lusionants dels últims anys perquè són transformadors, ens acompanyen cap a aquesta tercera gran transformació de la ciutat de Gandia, de la que ja estem veient resultats i que contribueixen a més a consolidar el lideratge i la capitalitat. I aquesta bona notícia significa també que el govern, este govern municipal, ha fet les coses bé. Són uns pressupostos de nou legals, que complixen les normes pressupostàries per desè any consecutiu. I a més són uns pressupostos honestos, rigorosos i realistes. La confiança, el rumb i l'estabilitat són imprescindibles per avançar i això és el que estem fent des de l'Ajuntament de Gandia.